Bueno, abans de començar, dir-vos que avui parlem d'això, d'estratègies d'avaluació, ¿vale? I que l'objectiu és entendre diferents possibilitats alternatives d'avaluació que podem fer a distància i entrarem a veure una mica les eines per a portar-les a terme, ¿vale? Principalment entrarem a veure l'eina de qüestionari, que és la... perquè la de tasca entenc que per tots és assumit, tot i que també entrarem una miqueta en la de la tasca per temes de com fer una tasca de manera síncrona restringida en el temps. ¿Vale? I que una vegada veieu el tutorial, practiqueu, etc., no dubteu en escriure-nos a suport.campusvirtual@urb.cat perquè allí us atendem de manera personalitzada els dubtes concrets o si voleu que us ajudéssim a revisar conjuntament un qüestionari o alguna eina abans de posar-la en marxa amb els vostres estudiants, etc. Vale? Ara, durant la sessió, jo sóc el Javi Legarreta, perdó, del Servei de Recursos Educatius, m'acompanya el meu company Tarek, que estarà atent al xat. El que us demanaria és, per a poder concentrar-me, que tinguem els micros tancats, ¿vale? Les preguntes les podem fer per xat, si jo anirem fent pauses per a respondre a totes, i el Tarek ja me les anirà comentant, i que si algú no té el xat, que no es preocupi, que també se pot intervenir amb el micro, sobre el micro en el torn de preguntes, i se torna a tancar i ja està. ¿Vale? Pues continuo, si us sembla. Què veurem? Veurem la tasca de Moodle. Com deia, la tasca de Moodle és molt... Bueno, no ho deia, ho dic ara. És molt adient per a l'avaluació contínua, no? Per rebre treballs individuals i en grups, casos pràctics, el que sigui, per part dels estudiants. I estem acostumats a posar una tasca, els estudiants van fent durant uns dies i hi ha un moment que l'entreguen. Això seria un mètode asíncrono, no? Li poses un treball, el treballa, te va consultar dubtes i no res. Però també la podem fer servir de manera síncrona per a simular un examen presencial. Te dono un enunciat d'un examen amb preguntes de text obert o el que sigui, o la resolució d'un problema, i com ho puc fer que l'estudiant no pugui accedir a la tasca més que en aquell moment, etc. ¿Vale? Veurem això i també veurem com activar el detector de coincidències, l'URCUN, que el funcionament d'aquesta plataforma està integrada a Moodle de tal manera que si l'activem en una tasca, quan els treballs que ens lliuren els estudiants, quan s'entreguen, se lliuren a aquesta plataforma de manera transparent per a nosaltres i pels estudiants, la plataforma els compara amb fons en obert, com la Wikipedia, etc., i també amb fonts privades perquè té contractes amb editorials, i amb tot treball previ que s'ha apujat a URCUN. ¿Vale? I llavors ens genera dues coses, un percentatge de text d'aquest treball que existeix prèviament en altres documents i un informe que ens diu exactament quines parts del text són les que existeixen i quines fonts les ha trobat. ¿Vale? I veurem això i com delimitar, com deia, una tasca en el temps, que se pugui entrar en un moment concret. Videoconferències, no entrarem en l'eina perquè hi ha un webinari específic per a ella, però bueno, dir que és això, no? És una estratègia avaluativa clara, no? Per a exàmens orals, claríssimament, i per a fer proves de validació d'identitat de l'estudiant. Si, per exemple, com deia abans, en base a tasques fem una avaluació contínua del treball de l'estudiant, ¿vale? En base a entrega de diferents treballs, problemes, etc., en la tasca, presencialment entenc que tenim els nostres mecanismes per a validar que l'estudiant és l'autor dels treballs que ens va lliurant, ¿vale? Con entrevistes en l'aula o el que sigui, però potser en la distància això és més difícil. En aquest cas sempre podem fer una validació de la identitat de l'estudiant, de l'autoria d'aquells treballs. ¿Vale? I també la videoconferència ens pot servir com a canal de comunicació per acompanyar la realització d'un qüestionari o d'una tasca concreta com tipus examen, per dir-ho d'alguna manera. ¿No? Tenir una via no tanto de fiscalització, però sí almenys de visualització de lo que s'està fent. No es permeten gravar aquestes sessions, però sí ens permet poder veure, pues, per exemple, els estudiants que s'identifiquen abans d'entrar a l'examen, etc. etc. Vale. I després, finalment, entrem en qüestionaris. Els qüestionaris és una eina de Moodle que ens serveix per a fer exàmens principalment, pues, tipus test, preguntes de verdader o falso, preguntes de múltiple opció, etc. ¿Vale? I també podem tenir respostes, preguntes de resposta oberta, és a dir, també podem preguntar qualsevol cosa i fins i tot admetre que un estudiant adjunti un document en una resposta. ¿Vale? Con lo cual seria el més similar a un examen, i això és una activitat síncrona, ¿no? Comença en un temps, acaba en un temps, entreguen l'examen i després corregim, no? Concretament veurem, perquè es faci una idea, com un estudiant respon un estudiant respon un qüestionari, com nosaltres podem revisar el que ha respost en cada pregunta, tot i que totes les preguntes de verdader o fals, múltiple opció, etc., ens vienen ja corregides per la plataforma. Veurem, després de fer-nos una idea de com funciona això, com podem llavors crear preguntes. Veurem tres tipus, tenen múltiples
molts tipus de preguntes la plataforma, el Moodle, però veurem les tres principals, que és l'opció múltiple, verdader o fals, i la de resposta oberta. ¿Vale? Després n'hi ha un altre webinari, que està la gravació disponible, que s'adentra ja en preguntes numèriques, calculades, etc. ¿Vale? Primero ver en crear las preguntas porque sería el primer paso. El objetivo cuando vas a crear un cuestionario no es crear un cuestionario y poner unas preguntas, sino primero creas las preguntas. Dins de la asignatura tens un banc de preguntas en diferents categories, etc. Y tu ahí puedes tener totes les preguntes que vulguis i després aquestes fer-les servir en diferents qüestionaris, en tots los que tu vulguis. Les pots aprofitar totes les vegades que vulguis. Llavors, el primer pas, crear preguntes. El segon, veurem com crear un qüestionari a partir de les preguntes que tenim. I veurem algunes configuracions de com podem establir la durada, l'inici, el tancament, com forçar el jurament perquè l'estudiant ha d'entregar l'examen perquè no se queden penjats, els exàmens sense entregar, com limitar-lo a un intent, perquè els qüestionaris també se poden deixar que l'estudiant els faci totes les vegades que vulgui, no? Com, per exemple, eina d'autoavaluació pel propi estudiant, col·loques una sèrie de materials d'estudi per l'estudiant, uns vídeos que has gravat, una sèrie d'articles a llegir, diferent documentació, i abans de continuar li pots posar un qüestionari a l'estudiant perquè ell autònomament lo pugui realitzar i veient les respostes, si ha més o menys assolit aquells objectius d'aprenentatge o li convine repassar algun aspecte, no? Pues llavors, en aquest cas, enfocant-lo cap a un examen avaluatiu, veurem com hem de comptar, tenint en compte que hem de limitar a un intent, veurem també com fer que el qüestionari sigui diferent per cada estudiant, és a dir, que no tots tinguin exactament el mateix examen. El Moodle permet introduir preguntes aleatòries, tenir un banc de preguntes o diversos bancs de preguntes i dir que d'aquestes 100 preguntes d'aquest banc posen aquest examen 10 a l'atzar a cada estudiant, per exemple. ¿Vale? Veurem com paginar el qüestionari, és a dir si totes les preguntes estan en una pàgina, si cada pregunta està una pregunta per pàgina o si poso 5 preguntes per cada pàgina, com volem que això se mostri en pantalla. I això lligat amb el mètode de navegació. Els qüestionaris tenen dos mètodes, navegació lliure i navegació seqüencial. ¿Vale? La navegació lliure seria similar a un examen normal, és a dir, l'estudiant, per moltes pàgines que tingui el qüestionari, pot navegar endavant i endarrere de les pàgines, tornar a algo que ha respost per modificar-lo, etc. Similar a lo que pot fer un full presencialment. I el seqüencial limita aquesta llibertat de l'estudiant i una vegada que ha respost una pàgina ja no pot tornar enrere a modificar res. ¿Vale? És un mètode que se suele utilitzar juntament amb el següent, amb l'anterior, l'ordre aleatori de preguntes. És a dir, a més de posar preguntes aleatòries, també puc fer que les preguntes apareguin en diferent ordre a cada estudiant. És a dir, si poso 10 preguntes, a l'atzar el Moodle a uno le pondrà la primera una, la segunda otra, i així amb tots els estudiants. De tal manera que si poses pregunta per pàgina i mètode seqüencial, llavors dificultes més l'intercanvi d'informació entre els estudiants mentre realitzen l'examen. ¿Vale? No obstant això, cal tenir en compte que això, que el mètode seqüencial limita una mica les estratègies que fins ara té un estudiant quan afronta un examen i hem de tenir-lo en compte, això també. ¿Vale? I després veurem com controlar la retroacció que li donem a l'estudiant respecte de l'examen. És a dir, quan un estudiant fa un qüestionari, podem dir que vegi o no diferents coses, com la nota, fins i tot el que l'ha respost, fins i tot si volguéssim podíem deixar-li veure la resposta correcta. Tot això veurem com ho podem controlar perquè, per exemple, per posar-lo a el que considerem adient. Per exemple, en un qüestionari que se fa servir com a eina autoavaluativa, pues igual és interessant que pugui veure les respostes seves i fins i tot si és correcta o incorrecta perquè això le motivi en tirar enrere a mirar aquells materials de treball que li havien deixat previs perquè ha fallat alguna cosa. Sin embargo, si és una prova avaluativa final, pues igual no volem que vegi les respostes i molt menys tampoc tan sols la resposta correcta perquè no volem que això circuli i se lo pugui passar a un altre estudiant. Només volem que pugui veure la puntuació obtinguda, per exemple. Veurem com fer això. I finalment, com fer excepcions a l'alumne en un qüestionari. Potser tenim el cas d'estudiants de necessitats educatives especials que necessiten més temps per a fer un qüestionari i no cal fer un altre qüestionari, duplicar-lo i ampliar-li la durada i dir-les a uns que vagin a un qüestionari i altres un altre, sinó que el qüestionari ens permet fer excepcions de número d'intents, de durada, d'inici, de tancament, tant per a un estudiant individualment o fins i tot per a un grup d'estudiants. ¿Vale? Pues, això ho veurem antes d'entrar en les eines.
comentar que probablement de totes aquestes estratègies que hem plantejat, cada assignatura, depenent del número d'estudiants, el valor d'experimentalitat, etc., pues tindrà unes, li vindran bé unes estratègies, unes altres. I intentant caminar cap a l'avaluació contínua, probablement l'èxit serà barrejar diferents alternatives, no fijar-lo en una sola. ¿Vale? Per exemple, si estem acostumats a tenir un examen final amb molt pes en la nota, però ens fa molta por que l'estudiant no es puguin copiar, pues igual el que hem de fer és combinar, no? Combinar el lliurament d'un treball, d'uns treballs previs, i al final una prova més tipus test amb els conceptes generals. No? D'aquesta manera assegurem una mica més l'èxit. ¿Vale? Luego també que això, precisament redundant en aquesta idea, que l'avaluació, més en un context de treball per competències, és una avaluació contínua i formativa. És a dir, l'estudiant va desenvolupant les seves capacitats, les seves habilitats, els seus coneixements al llarg de l'assignatura, i la idea no és tenir un examen al final, sinó tenir diferents punts d'avaluació, però no tan avaluatius per posar nota, que pot ser també, però sobretot per a formar-li, perquè ell se'n doni compte de com va el seu aprenentatge en l'assignatura i pugui anar corregint pel camí. El feedback que li donem nosaltres a l'estudiant en aquesta avaluació formativa és superimportant per l'aprenentatge de l'estudiant. ¿Vale? De la mateixa manera, en tots els treballs que posessin, també és molt interessant deixar clar els criteris d'avaluació. No vull dir que això vale un 7 o un 3 per la nota final, sinó com avaluaré aquell treball, què compta per a nota, què no compta per a nota, què descompta, de tal manera que si tenim fins i tot una rúbrica d'avaluació i això està disponible per l'estudiant prèviament a la realització del treball, pues probablement el seu treball s'enfocarà molt més a lo que esperem que aquest estudiant assoleixi fent aquell treball, ¿vale? I dirigirà el seu aprenentatge. Quan està fent el treball sabrà que és important i que no és important i en què ha de fixar-se o no fixar-se i de los materials d'estudi que té per treballar-lo sabrà que és important i que no és important, ¿no? Orienta molt l'aprenentatge. Tot això de la distància també ens lleva a una situació en què totes les activitats i aquestes preguntes que podem posar en un qüestionari pues siguin més d'aplicació del coneixement que no de reproducció memorística. No? Tenint en compte, novament, la paraula competència, que estem treballant per competències, la competència no és saber algo, sinó saber posar en pràctica els coneixements i les habilitats, les capacitats que té l'estudiant en una situació i en un context concret per resoldre una situació o un problema. No? Llavors, són preguntes més de lo que diría en la meva época de preguntas que se pueden responder con apuntes, por decirlo de alguna manera, ¿vale? Eso nos implica a treballar más a fons aquestes preguntes, ¿no? En la distància és un tema bastant important. I luego lo que dèiem abans, ¿no? Buscar solucions inclusives tant per a nosaltres, controlar una mica el que tenim, per això estem donant aquest webinari i que podeu consultar-nos tots amb antelació a fer la prova, com pels propis estudiants, ¿no? Si volem establir una videoconferència i un estudiant no té webcam, pues igual hem d'establir un mètode alternatiu. O si tenim un estudiant amb una necessitat especial d'atenció que requereix més temps per fer un qüestionari, pues haurem de fer una excepció, com dèiem abans. ¿Vale? Pues ara entraríem a practicar el Moodle, les diferents eines que hem comentat, principalment la tasca i el qüestionari. Abans de començar, voleu fer algun comentari sobre això que hem comentat fins ara o hi ha algun comentari en el chat? Bon dia, Javi, bon dia a tothom. De moment, no. Està tot tranquil i tot perfecte. Perfecte. Pues continuem, entonces, a practicar-lo en el Moodle, ¿vale? Anem a veure com els dos aspectes de la tasca. Entenc que tots estem familiaritzats amb la tasca, com a eina per entregar treballs per part dels estudiants, i anem a veure aquests dos petits aspectes. Com sempre, afegim un recurs en una activitat. En aquest cas, donem a la tasca, donem continuar i li posem un nom. ¿Vale? Aquí podríem posar la descripció, ¿vale? De la tasca, el que ha de fer l'estudiant. ¿Vale? Aquí és important el que deia, no? Mostrar els criteris d'avaluació, fins i tot quin lliurable no s'ha d'entregar l'estudiant, si ha de ser un Word a Times New Roman 12 de dos cares, el més específicament, el més concretat i clar per a l'estudiant. ¿Vale? Llavors, en tota tasca, com ho sabeu, o probablement coneixereu, està la data de venciment que normalment ve habilitada. Això és la data en qual l'estudiant ha d'entregar aquest treball. Per exemple, avui, no sé quin dia estem, la veritat, 19 de maig,
¿vale? Per exemple, que l'ha d'entregar avui a les 2 de la tarda. ¿Vale? I això està habilitat. Això implica que és la data que l'estudiant l'apareix com que ha d'entregar l'activitat. No implica que després d'aquesta data no vulguessin, no pugui entregar-la. Simplement la pot entregar passada aquesta data, però a nosaltres ens apareixerà en vermell en el llistat d'estudiants perquè veiem que ha entregat després de la data de venciment. Si volem impedir que passada una data no pugui ni fer la tramesa, hem d'activar la data límit, ¿vale? Que per defecte ve desactivada. Per exemple, 19 de maig a les 14 i li donaré, que no està de més donar-li, 15 minutets extra perquè una vegada que ha expirat el temps tingui 15 minutets més per entregar la tasca. ¿Vale? Passat un quart de tres ja no podria ni entregar la tasca. ¿Vale? Convé deixar una mica de marge perquè si estem en aquests dies en un ús tan intensiu del campus, si en un moment donat estan molts estudiants de les vostres assignatures i de diferents assignatures entregant una tasca al mateix temps, pues pot trigar una mica la càrrega, ¿no? I perquè no se posi nerviós l'estudiant, pues que sàpigui que n'hi ha temps de marge. ¿Vale? I després també podem permetre, a partir de quan permetim tramesas, és a dir, a partir de quan a l'estudiant apareix el botó d'entregar tarea. ¿Vale? Llavors, pues, podem dir que això seria, imaginem un examen, que la tasca sigui un examen, no? Te poso un enunciat i tu lo respondes, pues, això que dura una hora, pues, a partir de la una. ¿Vale? A partir de la una, habilitant aquesta data, l'estudiant li apareixerà el botó de poder entregar la tarea. ¿Vale? Una cosa molt important, que habilitem la data de permetre meses des de, no significa que l'estudiant no pugui entrar a la tasca i llegir, per exemple, tota la descripció, que és on normalment posem l'enunciat. És a dir, l'estudiant podria entrar a la tasca, llegir-la, però no podria entregar. ¿Vale? Si el que volem és, perquè aquí en la descripció tenim l'enunciat, ¿vale? Penjat un PDF, perquè com sabeu, aquest document ens permet fins i tot gravar-nos en vídeo, si teniu la veu, inserir imatges, documents, etc. Si en la descripció tenim l'enunciat, el que volem és impedir que l'estudiant no pugui ni clicar en la tasca fins a una hora determinada, ¿vale? Perquè no pugui entrar a fer l'examen, perquè no pugui veure l'enunciat. Això només impedeix la tramesa, però permet a l'estudiant accedir a la tasca. Si volem impedir que pugui accedir a la tasca, hem d'anar aquí al final, que això ho tenen totes les activitats de Moodle, i afegir una restricció d'accés, ¿vale? Afegir una restricció, la primera opció, per data. Cal que sigui a partir del 19 de maig a les, hem dit a la una, ¿vale? A la una, és a dir, afegint aquesta restricció, ja estaria afegida quan donem a esa, això el que impedeix és a l'estudiant fins i tot clicar en la tasca, ¿vale? No podria ni clicar per veure-la, ¿vale? Per exemple, voy a poner sí, així mateix, a la una, perquè així ho veurem com estudiant com queda això. ¿Vale? D'aquesta manera impedim que l'estudiant pugui accedir a la tasca. Veurà allí la tasca, però les sortirà en gris i dir que no podrà accedir fins a la una de la tarda. L'altra opció que us volia comentar de la tasca és el connector de Plagi Urkun. ¿Vale? Per defecte, aquest connector no està activat, és a dir, l'estudiant entrega un treball i nosaltres lo corregim. Si volem activar, és a dir, que a nosaltres ens aparegui també, que veurem després com aquest percentatge de text que prèviament existia i l'informe d'on existia aquests textos, el que hem de fer és activar-lo. Si l'activem, ens surt un paràmetre més que ens diu què volem mostrar-li a l'estudiant. ¿Vale? Per defecte, això només lo ve el docent. El percentatge de còpia d'un treball, de còpia, ara, de text coincident d'un treball i l'informe, només lo ve el docent. Però podem fer que el percentatge, no l'informe, deixar-se-lo veure a l'estudiant. Per defecte és mai, però se lo podem deixar veure sempre o se lo podem deixar veure després de la data de venciment que comentàvem abans o fins i tot solo després de la data límit. ¿Vale? De tal manera que l'estudiant només pugui veure el percentatge, en aquest cas, una vegada ja ha expirat el temps de poder entregar un document. ¿Vale? Podem deixar, per exemple, amb mai. Una vegada hem fet això, ja està. Crearíem una tasca normalment i simplement tindríem en compte la data de finalització amb la data de tancament, venciment i tancament, i la restricció d'accés de la data, ¿vale? I activar o no l'Urkun. Una cosa respecte a l'Urkun, això funciona a partir de que l'hem activat, és a dir, podem anar a qualsevol tasca que tinguéssim i activar l'Urkun, però els treballs que ja han sigut jurats no passaran per l'Urkun. Els treballs que se juren en aquella tasca a partir de que l'hem activat passaran per Urkun i tindreu l'informe. ¿Vale? Si ara anem com a estudiant, ¿vale? Ara soc un estudiant, entro en la mateixa assignatura,
veureu el que us comentava, que aquesta prova de tasca no me deixa ni clicar per a veure què he de fer. ¿Vale? Me posa aquí que està disponible a partir del 19 de maig a la 1. ¿Vale? Anem ara a entregar una tasca com a estudiant. Pues, com a estudiant, tu vas a una tasca. Ai, perdó, he entrat en un qüestionari. Aquí. Vaig a la tasca, com us deia, objectius, descripció, avaluació, ¿vale? I ell pot afegir l'altra mesa. ¿Vale? Quan li dona afegir l'altra mesa, podria pujar aquí el document. ¿Vale? Simplement dir-vos dues coses. Això és com un estudiant normalment de la tasca. Que com hem activat l'URGUN, este que en una altra tasca, ¿vale? Entonces, el estudiant se li informa que tots els fitxers carregats enviaran al servei de detecció de plagi URGUN, perquè lo sapigui. I luego, a més, en totes les tasques, el estudiant ha de donar aquest check abans de poder jurar, si no, no li deixaria deixar els canvis, i ha de dir que és conscient de l'existència de la guia de prevenció del plagi a la URB i que aquest treball no constitueix cap de les conductes considerades com a plagi per la URB. ¿Vale? Això apareix sempre independentment d'activar o no el URGUN. A partir d'aquí, l'estudiant entregaria la tasca i ja està. ¿Vale? Després, anem a veure ara, finalment, com a docent, com ho veiem això de l'URCUN. ¿Vale? Entrem en aquesta altra tasca per no esperar tot el procés de que se lliure el document, bla, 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 bla. I és una tasca ja creada. Això és tan simple. Quan entres una tasca, com a docent, estareu acostumats a anar a visualitzar totes les tramesses dels estudiants i us apareix aquí el llistat d'estudiants. Normalment apareix el document que ha entregat l'estudiant perquè el pugueu clicar i corregir allí mateix. ¿Vale? En el cas d'aquest que hem activat URCUN, com ho veieu, m'apareix un 86%. Significa que d'aquest treball que ha entregat aquest alumne, el 86% existia prèviament en altres fonts. ¿Vale? I també la paraula URCUN, que si la clico, no clicaré. ¿Vale? Perquè si no, ens endarreries molt, no es deixa accedir a aquest informe de quines parts del text existeixen i en quins llocs. ¿Vale? Aquesta, per exemple, té el 86%, aquesta té el 100%, és a dir, en aquesta tot el text existia prèviament. Per què és això? Això és perquè el que van fer és primer pujar aquesta tasca, i llavors va pujar aquesta a URCUN, i després van, que tenia còpies de la Wikipedia i de no sé quins llocs més, i després vam entrar com aquest alumne, i va entregar exactament el mateix test. Llavors ja ha trobat el 100% perquè, com us deia, compara amb fonts en obert, amb fonts en privades i amb tot treball pujat prèviament a URCUN, ¿vale? No a Moodle, a URCUN. Com havien pujat aquest abans, ha trobat que aquest existeix, és igual que aquest i llavors el 100% l'ha trobat. Correcte? Una cosa, això significa que l'alumne 2, perdó, que l'alumne 3 ha copiat de l'alumne 2? No necessàriament, ¿vale? Simplement significa que el treball de l'alumne 2 s'ha pujat abans a URCUN que el treball de l'alumne 3. Podria haver sigut al revés i simplement haver entregat abans i llavors serà este el que li digui que ha vist que això existeix. M'explico? I altra cosa més és que l'URCUN, per exemple, aquest que hem pujat, és 0%. Aquest no ha trobat la informació en cap lloc. Que l'URCUN no diu que es plagi o no es plagi, diu que existeix o no existeix. A partir d'aquí, revisant l'informe, som nosaltres el que hem de discernir si això és plagi o és una seta ben posada o és que les editats que me copien l'enunciat de la prova en el text que entreguen. O sigui, pot haver múltiples opcions i seria qüestió nostra discernir això, ¿vale? I també dir que URCUN i totes les eines de detecció del plagi tenen molts falsos negatius, és a dir, no troben sempre tot, i també, com deia, falsos positius en el sentit que te pot marcar una cosa com que existe, però no significa que sigui una còpia directament. ¿Vale? Pues hasta aquí lo que os quería comentar sobre la tasca, principalment la restricció por datas per simular lo que seria un examen i l'URCUN. No sé si Tarek ni alguna pregunta pel chat que me puguis traslladar. No, de moment en el chat no. Ja he deixat també l'enllaç a més documentació d'URCUN per si algú li interessés que la pugui consultar. Molt bé. Pues, si ningú vol intervenir, continuaríem i entraríem ara al qüestionari. ¿Vale? Vale, pues continuem. Torno a posar-me en l'assignatura d'exemple com l'estudiant, com podeu veure. I el que farem ara, el primer de tot, serà entrar com un estudiant a fer un qüestionari perquè pugueu visualitzar del que estem parlant. ¿Vale? L'estudiant clica en el qüestionari. ¿Vale? Si hem posat límit de temps, l'apareix aquí, a partir de quan el pot fer, fins a quina hora se tanca com molt tard de l'este. ¿Vale? I li dona a contestar el qüestionari. ¿Vale? I l'apareix aquesta pantalla. Per iniciar l'intent. L'intent seria l'examen. ¿Vale? Llavors, l'estudiant, quan clica aquí, comença, hem posat durada al límit, comença a comptar el temps. Veieu? Entra.
Le apareix la primera pregunta. Aquí hi ha un comptador que ha començat a descomptar. En aquest cas és un qüestionari molt senzill. Veieu aquí 1, 2, 3, de només 3 pàgines. I hem decidit posar que només aparegui una pregunta per pàgina. Per això, si decidirem posar dos, aquí apareixerien dues preguntes. ¿Vale? A partir d'aquí, l'estudiant respon i pot passar a la pàgina següent. Com us deia, hem posat mètode seqüencial. No m'apareix botó de tornar enrere, ni puc clicar aquí en el 1 per tornar enrere, per molt que clic que no vaig. És mètode seqüencial. Si hagués posat lliure, tenia botó per tornar enrere i aquí i tota aquesta opcions de preguntes serien navegables. ¿Vale? Amb el mètode seqüencial no té sentit, però amb el mètode lliure un estudiant fins i tot diu ui, aquesta dubto, la deixo aquí marcada per a després volver. Veieu? Se queda aquí marcada. Imagineu un qüestionari amb moltes pàgines i clarament el podria anar deixant marcades per al final, abans d'entregar, anar a revisar això a veure si se decideix o no se decideix. Com té dubtes, per exemple, aquesta la deixa sense contestar, ¿vale? I aquesta d'aquí pues, diu això i acaba l'intent. ¿Vale? Apareix una pàgina, ¿vale? Que aquí té l'opció de tornar a l'intent, ¿vale? Abans d'entregar, que tindria que fer l'envia i acaba. Si torna a l'intent, com el mètode seqüencial, només podia tornar a l'última pàgina. Si fos lliure, podia tornar a tot l'intent. ¿Vale? Acaba l'intent, el comptador, com ho veieu, sigue comptant fins que decideix donar envia i acaba. I fins que no dona aquest botó vermell d'envia i acaba, el qüestionari no ha sigut entregat, no ha sigut tancat. ¿Vale? A partir d'aquí, perquè jo l'he decidit així, veureu després com ho podeu decidir vosaltres, li deixem veure la qualificació, un 7,5. ¿Vale? Això seria com un estudiant respon a un qüestionari. ¿Vale? Com ho veieu, per exemple, una pregunta que he dubtat ni la he respost. ¿Vale? Anem a veure ara com a docent com puc veure el que ha fet un estudiant. Si no m'equivoco, era el prova 2. ¿Vale? Jo entro en prova 2 i veuré aquí intents. ¿Por qué? Porque perquè un estudiant ha fet un intent del qüestionari, un examen. Aquí tindreu 80, 100, 30, depenent del número d'estudiants que us hagin respost. Si cliqueu, entrareu en un llistat que estan el nom dels estudiants, podeu ordenar per nom, etc., i els intents que han fet. En aquest cas, veu que les dues primeres les han encertat i aquesta l'ha deixada en blanc. Veieu que no posa cap resposta, ¿vale? I, a més, per tant, és incorrecta. ¿Vale? Aquesta bandereta indica que l'estudiant l'ha deixat marcada. No donen cap més informació. La que he deixat en blanc, si us en recordeu, era la primera pregunta i aquí apareix la tercera, bàsicament perquè havia posat això que us he comentat abans, que l'ordre fos aleatori. Cada vegada que un estudiant entri, l'ordre de les preguntes pot ser diferent. ¿Vale? Aquí puc veure quan ha començat el qüestionari, a les 12:27, i quan ha acabat, a les 12:29. ¿Vale? Ha tardat 1 minut 35 segons. Però puc fer més, puc revisar fins i tot l'intent. Si clico aquí, veuré que la primera pregunta, sí, correcte, la primera pregunta ha respondido verdader i ha encertat, ¿vale? I veuré que hem començat a les 12:27, a 29 ha tancat el qüestionari i aquí veuré quan ha deixat aquesta pregunta, aquesta pàgina, a les 12:27. En el mateix minut que ha entrat ha respost la primera pregunta. La segona pregunta solo apareix quan ha iniciat i quan ha acabat el qüestionari perquè ha sigut la que he deixat en blanc. ¿Vale? Havia dit la primera, ha sigut la segona, la que he deixat en blanc, i llavors no apareix temps en què l'ha deixat perquè en cap moment ha guardat aquesta pregunta. I aquesta tercera pregunta, mira, a les 27 ha entrat i la tercera pregunta l'ha respondit a 28 i a 29 t'ha tancat el qüestionari. ¿Vale? Això és interessant saber de mirar perquè en alguns casos hem rebut ja temes d'estudiants que diuen que han tingut un problema amb el wifi o l'altre dia que es va caure el llum en algunes zones de Tarragona, un estudiant va haver de canviar d'estar connectat per la red de casa a connectar-se amb les dades de mòbil i això va trigar una estona i llavors va dir que havia perdut una sèrie de minuts als professors i els professors, veient això, van poder veure que sí, que en determinades preguntes pues, va haver un lapsus i que anava responent de un minut en minut i va haver, quan l'estudiant deia, pues, un lapsus de temps en què no havia respost res, no havia interactuat. ¿Vale? Això lligat amb que va ser un apagón generalitzat les va fer als docents donar-se compte que l'estudiant estava dient la veritat. Una cosa en aquest sentit. Moodle, com veieu, registra quan l'estudiant inicia el qüestionari, quan contesta una passa de pàgina o quan tanca el qüestionari. Però no registra el que l'estudiant no fa en el Moodle. És a dir, si en un moment donat, durant 5 minuts no hi ha, o 10 minuts, perdó,
no hi ha cap interacció, aquí no tindreu cap registre, però veureu que hi ha un gap. Però Moodle no sap si l'estudiant no ha clicat allí perquè estava mirant la pantalla, perquè se l'ha caigut el wifi o perquè ha decidit no connectar, no respondre. M'explico? Va. Pues, així, a grosso modo... Ah, una cosa més, antes de continuar. Hem vist com un estudiant respon un qüestionari, com podeu veure el que ha fet un qüestionari, però hem dit que en els qüestionaris pot haver preguntes també de resposta oberta. En aquest cas, per molt que jo hagi seleccionat, com heu vist abans, que l'estudiant pugui veure la nota quan acaba, si n'hi ha preguntes de resposta oberta, aquestes evidentment han de ser corregides per el docent i abans no les corregéssim, no podrà veure la nota. És a dir, fins que no corregi, tot i que marquem que pugui veure els punts del qüestionari, fins a que nosaltres no corregim les preguntes de resposta oberta, aquesta nota evidentment no l'apareix a l'estudiant perquè no està completada. Com podem corregir les respostes de pregunta oberta? Pues anem aquí, per exemple, que tenim aquesta prova creada. Jo entro en aquesta prova i puc anar aquí, ¿vale?, a intents, i veieu aquí que tengo cal puntuar d'aquestes dues proves, puc anar a puntuar les diferents preguntes. ¿Vale? Això seria, per exemple, entro a l'estudiant 1 i li puntuo su examen. Una manera pot ser més àgil, és a dir, des del mateix qüestionari, que en lloc d'anar estudiant a estudiant, vas pregunta per pregunta, seria des d'aquí. Edites i vas a qualificació manual. No l'he donat. Vas a qualificació manual. Llavors, aquí t'apareixen, com veieu, totes les preguntes, PG6, T5, P3, totes les preguntes que són de text obert i puc donar-li aquí a qualificadors. És a dir, des d'aquí, en lloc d'entrar estudiant per estudiant, el que entrem és des de pregunta, le dono i m'apareix nom de l'estudiant, la resposta que ha fet, fins i tot amb una lluna en aquest cas, i de puc puntuar i quantitativa i qualitativament. El mateix l'altre estudiant, nom alumn 1, l'altre era el 2, el que ha respost i li puc puntuar quantitativa i qualitativament. És altra manera de gestionar la valoració de les preguntes de resposta oberta. ¿Vale? I dit això, faig una breu pausa per si teniu algun dubte en el que he plantejat, que és bàsicament com un estudiant respon un qüestionari i com podem veure el seu intent i revalorar les preguntes de resposta oberta. No sé si hi ha algun dubte. De moment, pel xat, no hi ha cap dubte, Javi. Tot molt clar, gràcies. Perfecte. Doncs continuem, ¿vale? Com he dit, hem vist ara com funciona un qüestionari, bàsicament, el que anem a veure ara és com construïm un qüestionari. Com deia abans, el primer que hem de fer és crear les preguntes, ¿vale? Tot espai de Moodle, assignatura virtual, ¿vale?, té un... com una mena de... Bueno, una mena no, tiene un banc de preguntes on puc organitzar totes les preguntes d'aquella assignatura que reutilitzaré. Com veieu, aquí tinc un, dos, tres, quatre qüestionaris, els puc reutilitzar en tots els qüestionaris que vulgui. ¿Vale? Com creo preguntes? Pues des de la rodeta aquesta, ¿vale?, si anem al mes, que ens dona l'opció, és a dir, des de la pàgina principal del curs, la rodeta, el mes ens porta a la pàgina d'administració d'aquella assignatura, d'aquella aula virtual, ¿vale? Veieu? Administració del curs. Curs en terminologia Moodle és l'aula virtual, l'administració de l'aula virtual d'aquesta assignatura. I tenim la possibilitat d'anar al banc de preguntes, ¿vale? Com veieu, podrem importar i exportar i podem anar a les preguntes i a les categories, ¿vale? Nosaltres us proposem que dins d'aquí tingueu cura de guardar les preguntes ben organitzadetes en categories, perquè això us permetrà molt més la possible reutilització posterior de les preguntes en els diferents qüestionaris i exàmens. ¿Vale? Per exemple, vaig a categories, tota assignatura té una categoria mare. Imagineu-vos com podeu organitzar-vos el disc dur en base a carpetes i subcarpetes. Té una categoria mare, una carpeta principal, que és la categoria de preguntes del curs, el nom de la vostra assignatura. ¿Vale? I a partir d'allí tinc he creat, en aquest cas, una subcarpeta que es diu Preguntes Generals i una subcarpeta per tema, en aquest cas. ¿Vale? Anem el dia d'avui a crear, per exemple, otra categoria. ¿Vale? Lo primero que triem és la categoria mare, és a dir, on col·locarem aquesta categoria? És una carpeta que depèn de la categoria mare o depèn de la categoria tema 1, per dir alguna cosa? ¿Vale? O tema 9. Diem d'on depenjarà aquesta carpeta i li posem nom. Per exemple, tema 10. Si volem, fins i tot una descripció. Tan simple com això, posar-li un nom i dir on la volem posar. Anem a afegir i veieu que tenim ara una categoria que es diu tema 10. Com l'ha creat dins del tema 9,
m'apareix com a subcarpeta. No us preocupeu per això. Sempre podeu, amb aquestes fletxetes, reordenar les vostres carpetes. Ara ja està al mateix nivell. Ara és una subcarpeta directa de la categoria mare del curs. ¿Vale? El numeret que veieu entre parèntesis són el número de preguntes que hi ha en aquesta categoria. En el tema 10 ara mateix tenim 0 preguntes perquè l'acabem de crear en aquesta categoria. Doncs pues anem a crear preguntes. Per això anem a la pestanya preguntes i donarem a crear preguntes. En aquest cas, crearem 3 preguntes. Una de les principals que més utilitzades, de multiplicació, de verdadero o fals i de resposta oberta. Us recordo que en l'aula virtual de los webinaris està penjada la informació de los diferents webinaris i està la gravació d'un webinari que es dedica exclusivament a preguntes numèriques calculades i preguntes close, que les preguntes close o close són preguntes que contenen una barreja de preguntes en si mateixa. ¿Vale? Anem a crear pregunta. Bueno, pues anem a la pregunta. Si lo donem a crear, nova pregunta. En aquest cas, començarem per l'opció múltiple. Triem el tipus de pregunta i le donem a afegir. Lo primer que hem de dir és la categoria de la qual penjarà. En el nostre cas, anem a afegir-la al tema 10. I lo següent, el nom de la pregunta. El nom de la pregunta, perdó, no és l'enunciat de la pregunta. És un codi que nosaltres tenim per a la pregunta, el nom interno, per dir-ho d'alguna manera. Veieu? Tema 10, P1, per exemple. I aquí, en el text de la pregunta, sí que seria ja l'enunciat de la pregunta. Per exemple, no sé. ¿Cuántas rodas té un cotxe? ¿Vale? Com veieu, teniu l'editor per l'enunciat, de tal manera que podeu posar negretes. Bueno, pues ara no quiere. Bueno. Podeu fer enllaços, gravar imatge, vídeo, l'editor típic que teniu de Moodle lo teniu també per editar l'enunciat de les preguntes. ¿Vale? Podeu incrustar imatges, el que sigui. ¿Vale? Com és una resposta, perdó, una pregunta d'opció de respostes de múltiple opció, el que haurem d'indicar primer és si només acceptem una resposta o acceptem múltiples respostes. Vull deixar una resposta, les respostes seran 4, 3, 2, 1, per exemple, pues només vull que me donar com vàlida la de 4 i només deixaré que trien una. ¿Vale? Si voleu, per exemple, que es permeten múltiples respostes, és útil quan, per exemple, tinc un enunciat del tipus dinar quines de les següents afirmacions són correctes i llavors l'estudiant ha de seleccionar totes les que són correctes. ¿Vale? La següent opció és voleu barrejar les opcions, que està marcada per defecte. Això vol dir que les opcions de resposta, 4, 3, 2, 1, que posaré a l'estudiant, l'apareixeran sempre en el mateix ordre o cada vegada que un estudiant, o fins i tot un estudiant si la fa diverses vegades, entri a la pregunta, aquestes opcions apareixeran barrejades, ¿vale? Les deixo barrejades. Vale, pues opció primera, 4. ¿Vale? Llavors, qualificació d'això, pues el 100%, és a dir, aquesta és la resposta que jo considero correcta, 4, i llavors la qualificació és el 100%. Per què el 100%? Això vol dir, després veure com, cada pregunta té un pes en la nota final del qüestionari. Pues lo que l'estic dient al Moodle en aquest moment és que si clica aquesta opció, d'allò que valga la pregunta en aquell qüestionari, perquè com us he dit la podeu reutilitzar i en un qüestionari valer més punts i en altre menys punts, li donarà el 100%. Aquesta és la resposta correcta, per dir-la d'una manera. Puc posar 3, i en aquest cas, lo puc deixar en cap, el qual implicaria que si l'estudiant selecciona aquesta opció, no li sumaria punts, ¿vale? Però tampoc li restaria. Si vull que les preguntes errònies descomptin, aquí el que puc posar és una puntuació, però negativa. Per exemple, menys 33%. Si respon a aquesta pregunta, el que estic fent és restar-li punts a l'estudiant. Le descontarà el 33% d'allò que valgui la pregunta. ¿Vale? 2, també, menys 33%, per exemple. I 1, seria altra opció, opció 4, seria també menys 33%. ¿Vale? Amb això ja tindria configurada la pregunta. He dit l'enunciat, i les diferents opcions de resposta, 1, 2, 3, 4, aquesta que és la verdadera, el 100% de los punts, i aquestes 3 descompten. ¿Vale?
Si us heu fixat, quan he fet el qüestionari com a estudiant, un estudiant pot deixar una pregunta sense resposta, sense clicar cap opció, ¿vale? De fet, l'he fet abans. Però, i això no l'he fet, una vegada que clica una opció, ja no pot desclicar ninguna en les de múltiple opció, ja no pot retirar la pregunta. És a dir, si un estudiant clica una resposta i després s'arrepenteix i diu no, la vull deixar en blanc, Moodle no li dona aquesta opció. Com podem solucionar això si volem que sí que donar-li aquesta opció? Pues sempre podrem crear una opció més de resposta que sigui quan un text clap a l'estudiant. Deixar la resposta en blanc. ¿Vale? Que li poso de qualificació cap, que no sume i que tampoc resti. De tal manera que si l'estudiant clica aquesta opció, ni li sumarà ni li descomptarà. Té exactament el mateix efecte que si la deixa en blanc. ¿Vale? Això ens és útil en el cas de que les respostes errònies volem que descomptin, com ha sigut abans, i volem donar-li a l'estudiant l'opció d'arrepentir-se d'haver marcat alguna opció. ¿Vale? Com no pot desclicar, li oferim una opció més que sigui exactament el mateix efecte, cap puntuació. ¿Vale? És a dir, pregunta de múltiple opció, molt fàcil. En quina categoria la volem posar? El nom intern, l'enunciat i les diferents. Perdó. Si volem acceptar que l'estudiant cliqui només una o diverses respostes, que sigui possible seleccionar diverses, si barregem les opcions i dono cada opció amb la seva puntuació. ¿Vale? Vaig i deixo els canvis. Una vegada fet això, veureu que en el tema 10 ja posa un 1 entre parèntesis, ja tenim una pregunta, que és aquesta. Aquesta icona aquí representa la tipologia de pregunta, aquest és el nom que l'he posada. I aquest d'aquí permet tornar a editar-la, aquesta duplicar-la, aquesta esborrar-la i aquesta icona d'aquí permet previsualitzar-la. Si jo clico aquí, podré veure com funciona. Quantes rodes té un cotxe? 4. Envia i acaba. Vale, la resposta és correcta. Torna a provar, a veure. Envia i acaba. La resposta és incorrecta. Vale? Vale, funciona correctament. Anem ara a crear una nova pregunta. Anem a crear una de verdadero falso. Veieu la icona aquesta? Pues una icona, una pregunta d'aquest tipus. En aquest cas posem l'enunciat de la pregunta, perdó, el nom de la pregunta, que seria tema 10, pregunta 2, en aquest cas, per exemple. I la pregunta podria ser, un cotxe té 4 rodes? ¿Vale? Llavors, en aquest cas, no he de marcar opcions de resposta ni res. Simplement he de dir si la resposta correcta és verdader o fals. En aquest cas, verdader. ¿Vale? I a partir d'aquí, deixo els canvis. Tan simple com això, tenim creada una pregunta de verdader o falso. ¿Vale? ¿Vale? Veieu? Correcte. La resposta és correcta. La resposta correcta és verdader. ¿Vale? Anem a crear, finalment, el tercer tipus de pregunta que he comentat, de resposta oberta. Seleccionaria aquesta, aquesta és la icona que la representa, li dono a afegir i llavors tindria tema 10, pregunta 3. Javi. Sí? Disculpa, una petició. Si pots anar una miqueta més a poc, perquè per algun usuari vas una miqueta ràpid. Vale. De totes maneres, els hi torno a enviar l'enllaç als vídeos. Vale, demano disculpes i després, si fa falta repetir algun aspecte, ho repeteixo, vale? Perfecte, gràcies, Javi. Molt bé. Pregunta de text obert. Com sempre, triem la categoria en què volem crear la pregunta, li posem el nom identificatiu, aquí seria l'enunciat. Descriu amb les teves paraules per què un cotxe té 4 rodes. Vale? Com sempre l'he dit, podeu amb l'editorat o incrustar imatges o vídeo o el que sigui en l'enunciat. ¿Vale? I a partir d'aquí, aquí no indicar opcions ni si és verdader o fals, és un text de resposta oberta. L'estudiant haurà d'escriure un text. ¿Vale? Llavors, el que podem marcar és com de gran volem que sigui el quadre que l'apareix, aquest quadre, ¿vale? Com un quadre com aquest, que l'apareix, que tingui 15 línies o que tingui 5 línies. Això no és, només és visual i indicatiu per l'estudiant del que ha d'escriure en la pregunta, però tot i que posem 5 línies, ja us dic d'antuvi que un estudiant, si escriu més de 5 línies, podria escriure. L'apareixerà el típic scroll en la finestra i ja està. ¿Vale? I luego també, fins i tot, podem permetre que l'estudiant adjunti un fitxer en la seva resposta, és a dir, que no l'escrigui directament a aquest calaix, sinó que la treballi on sigui, amb el Word o el que sigui, i l'adjunti, ¿vale? Com quan no s'adjunta un document en una tasca.
Per a fer això, em permet adjuncions, per exemple, posem que sí, que li deixem pujar un fitxer adjunt. I una vegada fet això, ja tenim tot creat per la pregunta, és a dir, la categoria, el nom que la posem, l'enunciat i el tamany i, si permetem, adjuncions. ¿Vale? Una vegada fet això, deixem els canvis. No sé si se m'ha penjat d'internet o què. A veure. Ara, ja està. Ah, és que... Vale, l'he donat dos vegades, dos clics, ha trigat tant perquè sense voler l'he donat doble clic i me l'ha creat dues vegades. Vale? Veieu aquí que tenim la pregunta 1, la pregunta 2 i tenim dues vegades aquesta pregunta. Vale? Mira, això me'n permet per dir-vos que si voleu eliminar una mai una pregunta, le doneu a suprimir i ja desapareix, ja només tenim una. Vale? Anem a previsualitzar aquesta, com quedaria. Descriu, que m'he equivocat a l'escribir, amb les teves paraules, perquè un cotxe té quatre rodes. ¿Vale? Aquí l'estudiant podria escriure el que fos, també té el mateix editor, ¿vale? I fins i tot podria, aquí, com sempre, arrastrar un fitxer i adjuntar-lo, fins a donar-li envia i acaba. ¿Vale? Això seria com figuraria aquesta pregunta. ¿Vale? Faig un breu resum i obro el torn de paraules. ¿Vale? Faig un breu resum per a aquelles persones que han anat massa ràpid, que demano disculpes novament, dins de l'assignatura. Des de la rodeta podem anar a més a la pàgina d'administració de l'assignatura. ¿Vale? Llavors, allà tenim el banc de preguntes i podrem crear categories per organitzar-les, que simplement és posar-la un nom i dir-la sota de què categoria dependen, com organitzem en carpetes el nostre disc dur, per exemple. I una vegada creades les categories, podem anar a preguntes i crear nova pregunta. Triarem l'opció, en aquest cas hem explicat opció múltiple, verdader o fals, o resposta oberta. En opció múltiple l'haurem de posar un nom, l'haurem de posar un enunciat i indicar les diferents opcions de resposta que hi ha i quant valen o no per a nota cada resposta. En verdader o fals crearem un enunciat i simplement indicarem si això és verdader o fals. I en la de resposta oberta simplement crearem un enunciat i direm si volem permetre adjuncions o no en la resposta. ¿Vale? Dit això, aquest seria el breu resum de com crear preguntes. Obro el torn de paraula per a poder respondre preguntes si n'hi han acumulades. Molt bé, Javi. Pel xat, em sembla que no tenim cap pregunta pendent. Ara n'hi ha un parell, et comento. Àngels ens fa una pregunta que no entenc. Dius, el codi sempre, no sé exactament a què et refereixes, si em pots aclarir per xat la pregunta o si vols obrir el micro i fer-la de viva veu. I després la Mònica ens pregunta si un cop creat el banc de preguntes, com es fa accessible per l'estudiant? Ho anirem veient. Correcte. A veure, el codi volia dir si després de posar és a dir, que sempre, abans de la descripció, a la pregunta, hi va un codi que poses tu. Ho he entès sí. Malament. Sí, bueno, és un... És... Ui, perdó, m'he anat a dir paràmetres. Sí, és l'identificador de la pregunta, per dir-ho d'alguna manera. És aquest, quan, mira, vaig a banc de preguntes, quan crees una pregunta per un lloc està l'enunciat, ¿vale? I per otro lado està, per exemple, anem al tema 10, que és les que hem creat ara, ¿vale? Està l'enunciat i està aquest identificador. Quan tu crees la pregunta, Àngels, veus una cosa sí. És l'enunciat, que aprofitaré per a corregir-lo, i altra cosa és aquest identificador, que jo l'he posat per organització mental meva, tema 10, pregunta 3. ¿Vale? M'explico? ¿Te refereix sí. A això? Sí. És simplement l'identificador de la pregunta. No és un tema que l'estudiant pugui veure, és com a tu t'apareix aquest identificador de la pregunta, etcètera, etcètera. ¿Vale? Luego, però el que posem nosaltres hi ha d'anar sempre. Sí, pots posar el que vulguis, el que serveix a tu per organitzar-te. Pensa que és el que, tot i que aquí...
Sí, tot el que aquí puguis, puguis veure l'enunciat, això te permetrà a simple cop d'ull, aquesta pregunta la quiero, per exemple, mover a la categoria del tema 1, que m'he equivocat, ¿vale? La selecciono y lo doy a mover a tema 1. O cuando vayas a un examen y vayas a corregir preguntas, no sé si te has fijado antes, las preguntas aparecen, aparte que puedes ver un poco de del enunciado, te aparece este código también, ¿vale? Es simplemente un código interno que te vale a ti para poder identificarlas. Yo he posado en este caso, en aquest cas, això, com eren preguntes del tema 10, tema 10, P1, P2 i P3. Però bueno, és... Bé, d'acord, gràcies. Molt bé. Respecte a l'altra pregunta, sí. Ara hem creat que preguntes. Estan en el banc de preguntes i aquestes no són accessibles pels estudiants. Als estudiants les fem accessible quan creem el qüestionari o els qüestionaris, que podem crear tots els que vulguéssim, que és el que explicarem ara. Alguna pregunta més, Tarek? Sí, mira, trasllada una altra pregunta que ens diu, ens demanen, jo vull preguntar si pots crear una pregunta base i generar més preguntes sempre amb el mateix esquema base. És a dir, l'opció de duplicar una pregunta un cop ja la tens creada, entenc que va per aquí la pregunta que ens fan. Bueno, entenc que más que por aquí igual lo que va es que estás pensant en, no sé, la persona, si vols intervenir sí. Realment, Si vols. Estàs pensant en un examen en què tens un enunciat i a partir d'aquí elabores una sèrie de preguntes. No, la pregunta és bastant més senzilla. És a dir, tu imagina que vols fer un examen amb 40 preguntes i totes les preguntes tindran 3 opcions de resposta. Bueno, en el teu cas serien 4, si hem d'afegir aquesta. Vull deixar la pregunta en blanc. Uh-huh. I sempre la resposta incorrecta penalitzarà el mateix. És a dir, fer com un esquelet... No, fet, això... correcte, tens... T'entenc. Això entenc que hauries de tirar per l'opció que comenta el Tarek. Mira, si... Llavors, Tarek, tenies tu raó que la pregunta anava per aquí. Jo l'havia interpretat erròniament. Quan tens les preguntes, el que sí que pots... Tens aquesta opció, que no la donaré ara, que és duplicar la pregunta. ¿Vale? Pots duplicar-la totes les vegades que vulguis i a partir d'aquí entrar i modificar l'enunciat de cadascuna. O sigui, hi ha un botonet que posa duplicar, no ho veig? Sí, aquest d'aquí. No, esteu veient la pantalla ara? Sí, però no veig on estàs. Però espera. Bueno, ja ho trobaré. No, que va, mira, quan vas a les preguntes, al banc de preguntes, tenies aquesta opció. Ara espero que ara ho puguis veure millor, sí? Sí. Aquesta que era previsualitzar, però també tens aquesta opció d'aquí. Les dues estes que el que te fa és duplicar-la. Vale, perfecte, gràcies. De res. Molt bé. I després també ens pregunten, Javi, si pots tornar a explicar la possibilitat que l'alumne modifiqui la seva resposta. Vale. Sí, encantat de la vida. Això és un petit truco, no és res més, eh? Mira, aneu a dir. Mira, faré una cosa. Entraré com a estudiant per escenificar-lo millor. Si us fixeu, quan jo entrava com a estudiant aquí... El que dic és que jo puc aquesta pregunta no marcar res, ¿vale? I passo a la pàgina següent. Però en un moment donat, quan és múltiple opció, ¿vale? Quan és aquestes redonetes que he de seleccionar una, i clico una en concreto, el estudiante lo que no pot és desclicar. M'explico, ara por molt que cliqui fora, lo que sigui, sempre he de puedo canviar la pregunta, però sempre he de deixar una marcada una vegada que he marcat. M'explico? Llavors, quin és l'objectiu? Que si tenim una pregunta com aquesta i diem que les respostes errònies descompten, ¿vale? El estudiant, una vegada que ha clicat, ja no té la possibilitat de dir, la dejo en blanco. ¿Vale? Llavors, per això, l'únic que deia era afegir una opció més, que la diem resposta en blanc, i l'estudiant clica aquí. I llavors passaria a la pàgina següent. ¿Vale? I fer que aquesta resposta no descompti. És a dir, això no és útil si les respostes errònies descompten. Si no descompten res, no puntuaran res. ¿Vale? Anem a veure com ho docent això. Anem a aquestes preguntes. Anem, per exemple, al tema 10 que hem de crear, que estarem més contextualitzats. A la pregunta primera anem a editar-la. La rodeta aquesta que veieu aquí és edita. Vale. Com ho veieu, havia dit que l'opció 4 valia el 100% i en aquest cas, si l'estudiant marcava la 3, 2 o 1, havia dit que descomptés el 33%, és a dir, que les retirés punts, que de comptés negatiu. Llavors, en aquest cas, l'estudiant, una vegada que ha clicat, no podria desclicar si s'arrepenteix i la vol deixar en blanc. ¿Vale? Pues, quin truquet
tenim? Pues crear una opció més que l'anomenem deixar la resposta en blanc i que la qualificació sigui cap. De tal manera que cap és zero, ni compta ni descompta. Té exactament el mateix efecte que si l'estudiant passa la pregunta sense respondre-la. M'he explicat ara millor? Sí, Javi, perfecte. Molt bé. Gràcies. Queda alguna pregunta acumulada o passem ja a crear un qüestionari? En principi estan totes respostes. Gràcies. Perfecte. Bé, bueno, jo et volia preguntar una cosa sobre l'editor. A l'editor hi pots insertar símbols, per exemple, lògics? De negació, de condicionar... Sí. De... sí, creo que tiene el acepta látex també, ¿vale? Acepta látex. Sí. De totes maneres... Però si fas un copiar-pegar d'un Word, agafarà, per exemple, el símbol... És totalment contraproduent copiar i pegar de Word, no en les preguntes, sinó en qualsevol lloc de Moodle o de qualsevol sitio web. Per què? Us ho explico molt breument. Has de fer servir l'editor aquest, ¿vale? I en del Moodle i de qualsevol sitio web. Per què? Perquè, molt breument, el Word té una mena de codificació interna que és pròpia de Word, donde ell codifica com ha de mostrar les coses, ¿vale? Llavors, aquestes no són estàndards, són pròpies de Word. Quan copies un text de Word o qualsevol altre document al Moodle o a qualsevol lloc web, a vegades aquests codis interns no són correctament interpretats per el navegador i mostren coses errònies. Hem tingut molt puntualment, jo què sé, te diré, una vegada al mes o cada dos mesos ens apareix algun cas d'algun docent que diu se m'ha desconfigurat tot l'aula de Moodle, apareix coses barrejades per pantalla, el tema no sé què, i és perquè han fet un copy-pegui de Word, ¿vale? Per això, si selecciones de Word, si tienes les coses citades en Word, selecciones, para pegar, pots passar-les per el bloc de notes, per exemple, prèviament, i luego pegar, para que entre net de codi, que el bloc de notes no guarda codificació interna, entraria el text net, ¿vale? O, si no recordo malament, Tare, que me lo vas comentar tu un dia, pots hacer con el botón dret, pegar sense format. Correcte. De tal manera que te pega el texto plano y no te mete todo este código de Word y no te lo reproduce, ¿vale? Sí. Afegeixo només, també podem fer la combinació de tecles control més majúscula i de baixa, i els que sigueu usuaris de PC amb aquesta combinació feu el mateix, enganxar sense format i evitarem el que comentava el Javi. I després, com comentava en la resposta que feia via chat a la mateixa persona que ha fet ara la pregunta, si teniu necessitats concretes i específiques del vostre context d'assignatura, ens podeu escriure a support.campusvirtual@urb.cat, us posaré l'adreça en el chat i mirem més detalladament què és el que necessiteu fer, perquè a vegades, potser en funció del tipus de preguntes, us poden interessar preguntes més complexes, com comentava Javi al principi, de preguntes tipus close, que també us he deixat l'enllaç al webinari específic que vam fer sobre aquest tema. Però en qualsevol cas, ens escriviu a support.campusvirtual i ens ho podem mirar a veure si hi ha alguna solució que s'adapti al que necessiteu. Molt bé. Si us sembla, una vegada creades les preguntes, continuem una mica per a crear un qüestionari. Ver com ho fem això visible als estudiants, com ho creem el qüestionari. Pues això seria ja des de la plana principal del curs, el mateix que anem a crear una activitat, podem afegir una activitat que sigui de tipus qüestionari. La seleccionem. Antes seleccionés una tasca, que estareu més acostumats, en aquest cas seleccionem qüestionari. Le donem a afegir, i a partir d'aquí li posem un nom, com sempre, prova webinari, ¿vale? Nom que vulguéssim, una descripció. I el primer que podem fer pel qüestionari és dir la temporalització, ¿vale? Quan s'obre el qüestionari, per defecte, si no fem res, està disponible sempre. En el nostre cas, imagineu que tenim un examen i que comença avui a la una, ¿vale? I quan es tanca el qüestionari, és a dir, fins a quin temps li deixarem a l'estudiant que faci el qüestionari. A partir d'aquest temps ja no se podran entregar, doncs fins les dues. Això seria un qüestionari que dura una hora. Podem establir també un límit de temps. Imagineu que el qüestionari dura mitja hora, però l'obrim a la una i acaba a les dues. Doncs habilitarem aquí i posarem 30 minuts. Aquesta combinació d'aquí
intento explicarla breument. És a dir, el qüestionari està disponible a partir de la 1, el estudiant pot clicar i entrar a realitzar-lo, i estarà disponible hasta les 2. A partir de les 2, el qüestionari es tanca i ja no deixa no entrar al qüestionari, sinó no deixa ja ni entregar-lo, ¿vale? És el temps que l'estudiant ha d'entregar el qüestionari. Aquests 30 minuts el que impliquen és el temps màxim que l'estudiant pot realitzar aquest qüestionari. És a dir, jo podria posar aquí hasta les 13:30. D'aquesta manera, forçaria que tots els estudiants s'entrenen a la 1 i a la 1:30 se marxen perquè coincideix amb el temps. Però puc posar aquí també 13:45, per exemple. D'aquesta manera, l'estudiant pot entrar a partir de la 1. Uno pot entrar a la 1, uno pot entrar a la 1:02, otro a la 1:03. Incluso uno puede entrar a la 1:15, ¿vale? Y tendría 30 minutos para hacerlo. Al que ha entrado a la 1:30 le echaría fuera ya. Al que ha entrado a la 1:15 le dejaría apurar. Y si hay uno que entra a la 1:30, entonces no me podría trabajar un cuarto de hora porque arribaría la data del tancamiento del cuestionario. ¿Me explico cómo jugar a eso? Nuestra opción es dejar siempre una mica más de amplada, perdón, de durada de temps entre la data de obertura y la del tancamiento. Controlar aquí el límit de temps perquè els estudiants puguin entrar esglaonadament al qüestionari i no entrar tots a la vegada, que poden arribar a posar-se neguitosos si entren 800 estudiants a la vegada. Penseu que esteu tots fent exàmens ara, no només la vostra assignatura. Si això estressa una mica el Moodle, estressaria l'estudiant perquè triga una estona a encarregar-se la pàgina. Llavors, d'aquesta manera, permetim deixar en aquest marge que les coses vagin més holgades. ¿Vale? Per l'altre costat, ens permetrà també, en un moment donat, si un estudiant ha tingut 5 minuts de desconnexió, en directe, mentre dura l'examen, ens ha informat com va passar l'altre dia que us comentava i automàticament ampliar-li 5 minuts la durada a l'estudiant i arribarem a temps perquè el qüestionari no s'ha tancat encara, ¿vale? Per posar exemples d'utilització d'això. Aquesta casella d'aquí el que hem d'indicar és què fer quan arriba el tancament del qüestionari, és a dir, quan són les 13:45 i l'estudiant està fent l'examen, o quan el límit de temps, si arriba abans, és a dir, per a uno que ha entrat a la 1, què passaria a la 1:30 quan acaba el temps. Com heu vist, quan era estudiant, quan faig el qüestionari, al final he donat un botó que posa envia i acaba. Fins que no doni aquell botó, el qüestionari no es tanca, no s'entrega, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, aquí el que podem fer és que quan expiri el temps, bé perquè acaba la durada o perquè arriba el moment de tancament del qüestionari, que els intents oberts, és a dir, els que encara no s'han enviat i s'estiguin fent, que s'envien automàticament, que se tanquin automàticament. Seria com recoger-les l'examen a los estudiantes de la mesa i no que quede algun examen por recoger. ¿Vale? Por defecte està marcat així. ¿Vale? Otro punto importante a tener en cuenta, els intentos permesos. Com deia abans, podem posar il·limitats. Un estudiant pugui fer un qüestionari totes les vegades que vulgui. Entenc que per una activitat avaluativa, i per això l'hem posat així per defecte aquests dies, els intents permesos seran 1. És a dir, un estudiant pot entrar una vegada a fer un qüestionari. ¿Vale? Vale. Aspecte. Aquí és el que deia. Pàgina nova. És a dir, per exemple, heu vist que el qüestionari que he fet jo de prova, cada pregunta estava en una pàgina diferent. Podem deixar totes les preguntes d'una pàgina, podem fer cada X preguntes que canvi de pàgina, per exemple, cada pregunta. ¿Vale? I aquest punt de mètode de negociació és el que us comentava abans també, que pot ser seqüencial o lliure. En l'exemple heu vist seqüencial, és a dir, per cada pàgina l'estudiant no podia tornar enrere una vegada havia passat. Si lo posem lliure, l'estudiant pot navegar lliurement pel qüestionari endavant i endarrere, ¿vale? Més similar al que seria un examen en paper. ¿Vale? Comportament de la pregunta. ¿Vale? Dins del comportament de la pregunta tenim com es comporten les preguntes i està marcat per defecte retroacció diferida. Això és bastant important perquè existen molts mètodes de retroacció en els quals no entrarem ara perquè estaríem molta estona a més, però penseu que en una prova avaluativa el que volem és retroacció diferida, és a dir, que no li digui res a l'estudiant de si la pregunta està bé o malament mentre dura l'examen, que sigui tot posteriorment, en diferido. ¿Vale? Això és important mantenir-lo així també, en el cas d'exàmens avaluatius. I anem a opcions a revisió, és a dir, si tenim la retroacció diferida, ¿vale? Tenim també què volem donar-li de retroacció a l'estudiant, el que us comentava abans. ¿Vale? És a dir, penseu que hi ha diferents moments, hi ha diferents coses que poden deixar-li veure. L'intent significa el que ell ha respondit a cada pregunta,
si és correcte el que ha fet, els punts que ha obtingut, etcètera, etcètera. ¿Vale? Són diferents coses les que podem deixar veure a l'estudiant i també podem definir en quins moments volem deixar veure això a l'estudiant. És a dir, mentre fa l'intent, com tinc retrocessió diferida, això no és ni clicable, ¿vale? Aquí no podrà veure res. Immediatament després de cada intent, com heu vist en l'exemple que he fet, quan l'estudiant ha respost el qüestionari, immediatament després d'acabar m'ha posat allí, tens un 7,5. Això és perquè immediatament després de cada intent he marcat punts. Quan estaven donant feedback, ¿vale? Perdó, quan estaven fet el qüestionari com un estudiant, heu vist que he respost i automàticament, immediatament després d'haver fet l'intent, d'haver fet el qüestionari, m'ha mostrat els punts. És perquè aquí tenia marcats punts. ¿Vale? Luego existe un temps, otro moment en el que puc deixar veure o no coses a l'estudiant. Més tard, mentre encara estigui obert el qüestionari. És a dir, si un estudiant ha entrat, ha fet un qüestionari i abans de que es tanqui, és a dir, mentre encara està obert, no? Abans de que arribi aquest moment de tancar el qüestionari, a l'estudiant li puc deixar veure també el que vulgui. O fins i tot, que és la més comúment utilitzada per a qüestionaris de tipus examen, és després de que es tanqui el qüestionari. És a dir, el que marqui aquí el podrà veure una vegada arribat la data i hora de tancament del qüestionari. És a dir, una vegada ja tots els estudiants han entregat l'examen. M'explico? De tal manera que, per exemple, per a una activitat tipus examen, potser volem deixar-li veure els punts. Aquí no li deixem res, veure res, ¿vale? Tot fora. I només li deixem veure els punts i una vegada es tanqui el qüestionari. Mai antes, perquè no volem donar cap pista fins que tothom hi ha entregat. ¿Vale? Sin embargo, si anem a un qüestionari, com us deia abans, que li deixem il·limitades vegades de fer a l'estudiant, perquè no és que compti per a nota, sinó que és un recurso per a ell, per a valorar si aquells materials d'estudi els té assimilats o no, etcètera, etcètera, perquè se posi a prova el seu coneixement, ell, podem fer que immediatament després de cada intent, perquè li deixarem a més intents il·limitats, pugui veure els punts, pugui veure també l'intent, és a dir, el que ha respost ell a cada pregunta, ¿vale? O fins i tot si és correcte o no, és a dir, si sus preguntes són correctes o incorrectes, incluso si són incorrectes podríem arribar a dir-li que pugui veure la resposta correcta. Has marcat això, és incorrecte, la resposta correcta és tal altra, li diria, ¿vale? Per exemple, tornant a l'exemple d'un qüestionari que posem cuyo objectiu és a l'estudiant dir-li fes-lo totes les vegades que vulguis, això és pel teu aprenentatge, perquè puguis regular si més o menys has assolit els conceptes claus que t'he proposat amb aquests continguts, articles i materials d'estudi, pues podria marcar l'intent, ¿vale? si és correcte o no. ¿Vale? No le diré la resposta correcta, me lo estic inventant sobre la marxa, perquè tampoc vull donar-se-lo tan mastegat. És a dir, el fa, mira si falla o no, i les que ha fallat que torna a mirar els apunts. No le diré la resposta correcta, per exemple. En el cas de qüestionaris avaluatius, pues normalment el que li deixem veure als estudiants és abans de que se tanqui el qüestionari, res, tot desmarcat. ¿Vale? I després de que es tanqui el qüestionari, si le deixo veure, per exemple, els punts. ¿Vale? I a partir d'aquí ja està bàsicament l'estructura del qüestionari creada, és a dir, un enunciat, controlar l'inici i el tancament, ¿vale? Fer que els intents s'envien automàticament quan arriba el tancament, ¿vale? Els intents que permetim, com ho volem la paginació, una pàgina per pregunta, com vulguessin, i com ho volem que l'estudiant pugui navegar per el qüestionari, lliurement o no seqüencialment. La retroacció diferida i d'esta retroacció que li volem donar. Pues, per exemple, els punts i una vegada es tanqui el qüestionari. O res, ¿vale? No li poso res i dos dies després puc venir aquí a marcar punts i a partir de que jo marqui punts, dos dies després podrà veure-lo. ¿Vale? A partir d'aquí deixem els canvis i tornem a l'aula. Hem creat un qüestionari, ¿vale? Prova webinari. ¿Vale? Entro a ell. Ops! Hem creat el que és la carcassa del qüestionari. Ens faltarà afegir preguntes. ¿Vale? Com ho veieu, la carcassa és aquesta. Intents permesos 1, comença a tal hora, acaba a tal hora i límit de temps tant. Però ja, com a profe, me posa, encara no s'han afegit preguntes. Puc editar el qüestionari per afegir preguntes. Aquesta opció la tinc aquí i també la tinc sempre a disposició en la rodeta, una vegada dins del qüestionari, que posa edita el qüestionari.
És a dir, clicant aquí o clicant aquí, vaig al mateix lloc a editar el qüestionari. És a dir, editar el qüestionari és la possibilitat d'afegir i controlar les preguntes que aquest qüestionari tindrà. El primer que tenim en aquesta pantalla és quant puntua aquest qüestionari. 10, per defecte. ¿Vale? Puntua sobre 10, és la nota màxima. ¿Vale? El següent que voldré és, quan tingui preguntes, les preguntes que apareguin barrellades. Sí, vull que apareguin barrellades significa que la pregunta 1 per un estudiant pot ser una i per altra otra, simplement canviar l'ordre aleatòriament cada vegada que un estudiant entre a fer l'examen. I amb aquest botonet d'aquí podré afegir preguntes. Si le dono, afegeix, puc crear una nova pregunta. Aquesta opció no la farem. No crearé ara una pregunta. Les preguntes ja les tinc creades. Us aconsellen millor tenir-les en el banc de preguntes que crear-les des d'aquí. Però el que puc és afegir una pregunta del banc de preguntes. ¿Vale? Pues vengo aquí a afegir una pregunta del banc de preguntes i, per exemple, seleccionaria, com us en recordeu, tenia jo l'assignatura que és assignatura d'exemple, el nom de vostra assignatura, i dins havia creat una subcarpeta de preguntes generals i una por tema, doncs pues vinc al tema, va, faré de preguntes generals, quiero introduir la pregunta 6. Le dono i veieu que ja tinc en el qüestionari, tinc una pregunta, pregunta general 6, PG6. Explica per què tenim 5 dits a la mà. Molt bé. Puc afegir així totes les preguntes que vulguis. Puc anar a preguntes generals o al tema 1. Del tema 1 vull posar aquesta i aquesta. Puc seleccionar diverses de cop. I li dono a afegir i m'afegiria, ja tinc afegides 3 preguntes. ¿Vale? A més de barrejar les preguntes, una altra opció que té Moodle és que permet afegir preguntes aleatòries. Això què vol dir? Això vol dir, si li dono, que de un banc de preguntes en concret, és a dir, de la categoria per defecte o fins i tot no, de les que hem creat avui, de les preguntes que tinc en la categoria tema 10, ¿vale? Sí. Quiero que aleatoriamente el Moodle me ponga una, dos o las preguntes que consideri. És a dir, selecciono quina categoria, selecciono el número de preguntes que vull que d'aquella categoria m'agafi a la xar, que en aquest cas és un poco ridícul perquè tinc 3 preguntes i selecciono 2, però valga com a exemple, ¿vale? I le dono a afegir. ¿Vale? És a dir, i m'ha afegit, com veieu, 2 preguntes aleatòries que les agafa, en aquest cas, del tema 10. ¿Vale? Podria afegir preguntes també aleatòries del tema 9, per exemple. Del tema 9 només vull una pregunta aleatòria, ¿vale? Per exemple. Afegís una pregunta aleatòria. Veieu? Ara tinc aquest examen que afegir aquesta pregunta, la PG6, de les preguntes generals, aquesta pregunta i aquesta pregunta del tema 1, luego aquesta i aquesta que són aleatòries de la categoria tema 10 i aquesta que és aleatòria de la categoria de tema 9. És a dir, a cada estudiant li pondrà aquestes 3 preguntes fijo i luego, al azar, cada vez que un estudiante vaya a hacer un examen, le cogerá dos preguntas de la categoría tema 10 y una pregunta de la categoría tema 9 a la chat y se las posará aquí, con lo cual anem variant els exàmens que tiene cada estudiant. ¿Vale? D'aquesta manera, també, el mateix que afegim preguntes, podem donar-li aquí i suprimir una pregunta. No borrem la pregunta, el que volem és que aquest qüestionari contingui aquesta pregunta. La pregunta continua estant en el banc de preguntes per poder reutilitzar-la. Com veieu, avui hem creat preguntes del tema 10. Otros dies havia creat preguntes del general, etcètera, etcètera. De tal manera que totes les preguntes que vaig creant les puc reutilitzar en tots els qüestionaris que jo vulgui, sempre. ¿Vale? Amb això confeccionaria l'examen. Teniu qualificació màxima 10 i aquí, al costat de cada pregunta, veieu que hi ha un pes, un 1, 1, 1, que és el que entra per defecte. Això no és el que val la nota, això és el pes específic d'aquesta nota dins d'aquest examen. És a dir, en aquest cas, que tinc 5 preguntes i l'examen és sobre 10, doncs, com totes valen el mateix, totes me valdran, en aquest cas, 2 puntos. ¿Vale? Sí? Si, per exemple, dic, mira, aquesta que no, jo quiero un examen que sigui solo la pregunta general i aquestes dues aleatòries.
pues vinc aquí i me carrego aquesta pregunta, fora, aquesta pregunta, fora, al confessionat aquí l'examen i automàticament, això sigue uno, no he de tornar a calcular aquí res, com totes valen el mateix, en aquest cas, sobre 10, aquesta valdria 3,33, 3,33 i 3,33. Però és que dic, no, és que aquesta pregunta que meto fija, i per això la meto fija i tiene que aparecer en todos, és molt important, quiero que valga més. Pues le puedo dar más peso, puedo venir aquí, clico en el llapis aquest, poso aquí un 2, le dono a intro, i aquesta pregunta ara va, tindrà el valor doble que aquestes altres dues, és a dir, dels 10 punts, aquesta pregunta valdrà 5 punts i aquestes 2,5 cadascuna. ¿Vale? Així puc jugar i amb el temps anar posant i afegint preguntes com jo vulgui en un qüestionari i reaprofitar totes les preguntes del banc de preguntes en tantos qüestionaris com vulgui. ¿Vale? Una vegada fet això, ja tenim creat el qüestionari. ¿Vale? Podem anar a prova webinari, que és aquest d'aquí. ¿Vale? I aquí, en la rodeta, podeu fer una previsualització. ¿Vale? Així és com quedaria. Pregunta 1, que era la fija, creo recordar. O no, no me acuerdo. No, como el orden es aleatorio, aparece en diferente orden. Así es como la paréis a que una pregunta para poder adjuntar fichas, etc. ¿Vale? Y aquí está, de verdadero o falso, aclararinte. ¿Vale? Vale, pues ya está. Aquí vería cómo ha hecho el cuestionario y Santas Pascuas. Torno a tema 1. Y ya han creado el cuestionario. ¿Vale? És a dir, hem creat preguntes, hem creat una opció de qüestionari i després hem afegit les preguntes, ¿vale? Una carcassa de qüestionari, però d'alguna manera, i després hem afegit les preguntes. Anem a explicar, perquè anem molt malament de temps, l'última part que volia, que és, imaginem el cas que tenim un estudi... En aquest cas hem establit aquest qüestionari que té durada 30 minuts, ¿vale? Imaginem el cas que tenim un estudiant que té una necessitat d'atenció especial educativa i li volem donar més temps, pues no cal duplicar el qüestionari, com us deia. Un qüestionari pots afegir-li excepcions. Puc entrar en el qüestionari i des de la rodeta donar-li a afegir una excepció d'usuari, ¿vale? I vaig a aquesta pantalla, li dono una excepció i dic que per a l'estudiant 1, per exemple, seria el nom de l'estudiant que vosaltres deu donar-li aquesta excepció, li dic que, mira, en lloc d'acabar a la 1:45, aquest tindrà una hora més, ¿vale? I tindrà això, 90 minuts per fer el qüestionari. ¿Vale? O fins i tot li podria augmentar que pugui fer-lo diverses vegades. ¿Vale? D'aquesta manera, aquest nou alum té aquestes excepcions. L'alumne 1, per a ell, el qüestionari se tancarà a les 14:45 en lloc de les 14 com a la resta i en lloc de 30 minuts té una hora i 30 minuts, ¿vale? Que la puc, com sempre, esborrar, modificar o duplicar. ¿Vale? També, fins i tot, si tinc un grup d'estudiants que tenen, torno al curs, un grup d'estudiants que tenen aquesta necessitat o, com en alguns casos tenim, que tenim un grup de matí i un grup de tarda en la mateixa aula i volem posar-les el mateix qüestionari per uns que lo facin a una hora i altres a una altra hora, puc afegir també excepcions de grup. És a dir, puc venir aquí a provar webinari, amb la rodeta afegir una excepció en lloc d'usuari de grup. De tal manera que seleccionaria el grup. En aquest cas, són dos grups ficticis. Aquí podríem elegir grup de matí, grup de tarda, o un grup en el que tenim els diferents estudiants amb necessitats especials que les hem de donar més temps, ¿vale? Per exemple, tenim el grup de tarda en aquest cas, i aquests, en lloc de començar a les 13:30, lo faran avui, però lo faran a partir de les 4 i hasta les 4:45. Me lo estic inventant sobre la marxa. Això. I ja tindria. Aquest qüestionari també té aquesta excepció de grup, ¿vale? I bàsicament ha acabat el temari. He intentat explicar els tres tipus principals de preguntes, la necessitat d'organitzar les preguntes i com en categories, els paràmetres principals de configuració del qüestionari enfocant-los a una prova avaluativa i com fer excepcions. Entenc que potser n'hi ha alguna pregunta al respecte acumulada en el xat o que voleu fer ara. Sí, mira, Javier, et trasllado dues preguntes.
Una que ens comentava Mònica, només puntualitzar un aspecte, d'utilitzar les excepcions per a un estudiant o grups d'estudiants que tinguin una convocatòria extraordinària. Pregunta diu, si selecciono només aquell alumne, els altres no veuen el qüestionari. Puntualitzar que en funció de com haguem configurat l'excepció, si deixem l'ull visible o no, els estudiants veuran el text de l'activitat, o sigui, ho veuran amb un color gris i no hi podran interactuar si no compleixen la condició, o si fins i tot podem fer que ni tan sols vegin aquell element, aquell examen. Sí, bueno, bàsicament, Mònica, les excepcions són això, excepcions. És a dir, aquest qüestionari, ¿vale? Si jo l'oculto o lo desoculto, això és per a tots, però té un comportament respecte a durada, hora a partir de qual un estudiant pot entrar, hora a partir de qual un estudiant echaran fuera o tiempo que un estudiant pot estar realizándolo, ¿vale? Que són generales, però puedo decidir un comportament diferent per una de determinades maneres. És el mismo ítem, lo verían igual, etc. Però si un intenta acceder a partir de la una y no tiene y él tiene puesto que puede acceder a partir de la una y media, por decirte una cosa, pues él no tendrá el botón de acceder, como hemos visto antes, o sea, no será clicable, y para el resto sí, eso es el mismo ítem, simplemente que tiene un comportamiento diferente en cuanto a hora de inicio, hora de finalización, durada o número de intentos que le permites. Perfecte. I una altra pregunta que ens formulen és si els professors podem imprimir els qüestionaris. Entenc que us referiu a si podem imprimir les respostes dels estudiants. És així, Rosa? No, solament volia dir que, per exemple, quan montes els qüestionaris, com que fem anar tantes preguntes dels bancs de preguntes, no? I que moltes vegades els tenim de fer en català i castellà, doncs és per veure, i clar, de ser el mateix examen, de vegades costa molt recordar-te de, bueno, per poder revisar millor, no? I no equivocar-te. Uh-huh. Això, si es pot imprimir en paper per poder-lo comprovar, no? No té una funció per imprimir en paper directament, o sea, per exportar en un format imprimible i que te quede bonito. Deberías desde el propio navegador, una vez que tienes el cuestionario, como mucho darle a imprimir, y te imprimiría como cuando te imprimes una página web, por decirlo de alguna manera. Vale. De todas maneras, respecto del idioma, ¿vale? Lo que algunos profesores hacen es el mismo enunciado escribir el texto en un idioma y el texto en otro idioma. Es decir, por ponerte un ejemplo, en cada pregunta, porque algunos lo hacen así, ¿vale? Si me voy a mes, administración del curso, van de preguntas, ¿vale? Anem a la categoría que hem creat avui para estar més ubicats. Pues anem a la pregunta U, per exemple. O bueno, a cualquiera, ¿vale? Le doy a editar. Lo que fan alguns és, pues, escriuen això i escriuen "Describe con tus palabras por qué un coche tiene cuatro ruedas". ¿Me explico? De tal manera que la pregunta aparece ya en los dos idiomas. Vale, a eso aparecería, evidentemente, cualquier alumno vería el texto duplicado en castellà i en castellà. Existe un refinamiento més, però hay que ir con ojo con él, que es que el Moodle, el editor de Atto, ¿vale?, tiene esta boleta de aquí que permite identificar que el texto está en diferentes idiomas. Es decir, por ejemplo, aquel trozo de aquí, yo le seleccionaría, me vendría la rodeta y diría que eso es catalán. Y aquel trozo de aquí vendría la rodeta y diría que eso es español. ¿Vale? Una vegada hem fet això, veieu que el Moodle mete aquests signos aquí. Què implica? Implica que l'estudiant, com veieu, qualsevol usuari quan entra a Moodle està veient la interfície en un idioma. En aquest cas jo la tinc en català, un altre la pot tenir en castellà, en euskera o en anglès. ¿Vale? Implica que si l'estudiant està treballant amb la seva interfície en català, només veuria aquest text. I si l'estudiant està treballant amb la seva interfície en castellà, només veuria aquest text. M'explico? Aquest és el filtre multidioma. Això és aplicable per a les preguntes o per a qualsevol lloc on estigui l'editor Atto, és a dir, l'editor que té el Moodle per defecte. D'aquesta manera pots fer un text multilingüe sin que tothom lo vegui en dos o tres idiomes. Cadascú lo vegui només en el seu. Ara,
això té un hàndicap, que si l'estudiant està treballant en anglès, aquest text no le veuria i aquest text tampoc. És a dir, m'explico? Hem de tenir la cura de que un estudiant no tingui un tercer test. I ja està, no te diria més al respecte. Molt bé, gràcies. Molt bé. De res. Javi, trasllado una altra pregunta i després una... En Josep de Mestre volia fer una pregunta per ell, si vols, per favor. Endavant. I aprofito per recordar-vos o explicar-vos si heu vist que teniu en les diferents opcions que veieu en entrar a la sala. Podeu veure en alguns casos també una icona d'una mà que us permet aixecar la mà per donar paraula a qui vulgui intervenir. Us pot ser útil també amb els vostres estudiants. Ja està. Molt bé. La pregunta que anàveu a fer? No, la meva pregunta anava una miqueta en la línia del que has comentat ara al final, la possibilitat de fer exàmens en català i en castellà. La teva recomanació seria com ho has dit, definir alumnes particulars que uns els facin en català i altres en castellà, perquè això últim que ara has plantejat em sembla que pot estar bé, però veig que si dona errors és una mica... És a dir, la meva pregunta és si algú em demanés fer exàmens en una altra llengua, que és el cas, la teva preferència quina seria? Com ho faries? Jo crec que me la jugaria amb el que he explicat i que els estudiants tinguin clar que han d'entrar en català o en castellà. ¿Vale? Vale. I si no, jo me la jugaré així, també depèn del volum d'estudiants i de molts factors, ¿vale? Jo me la jugaré així, luego si no, tiraria de l'altra opció d'escriure el text dues vegades, tot i que distorbi una mica, penso que pot ser interessant. Más que res, per a tenir un únic ítem de qüestionari i un únic font de problemes i evitar que un estudiant, en vez de clicar en el suyo, vaya al otro, no tener que meter restricciones de grupo, etcétera, para controlar este aspecto. Y luego, por altre, porque si faig servir la graella de qualificacions i aquest qüestionari vale el tanto por ciento X de la nota, hauria també de tornar a jugar en les qualificacions de com faig para que, saps el que vull dir-te? Que es pot fer. T'arrossega una càrrega posterior que prefereixo jugármela por aquí. Pero bueno, entenc que és una opció bastant personal, ¿eh? Yo creo que como te encuentres más cómodo y seguro, desde luego. No, yo lo que quiero es minimizar tiempo y que todo sea lo más uniforme posible, quiero decir. Sí. Sí, hombre, entenc que amb això de l'editor aquest que has posat ara, tot i que, home, clar, si tens només un enunciat i senyalar verdader fals, o correcto o incorrecto, és fàcil. Si tens... Sí. Que cada opció de resposta és una frase una mica llarga i ho has de posar en català i ho has de posar en castellà, tens un editor una mica... Però, bueno, és una mica saber vosaltres com a experts com ho faríeu per dir, bueno, pues, oriento els meus esforços cap aquí o cap allà. Jo ja te dic la meva opció i el que considero, més que com a experts des d'un punt de vista d'organització meva, no? De que m'agrada pues, lo que te deia abans, no? que això sigui consistent i coherent després en la graella, etcètera, etcètera. Però pot ser, no sé, el meu company Tarek o algun altre profe que estigui aquí present, pues, amb la seva experiència amb els estudiants, igual tenen alguna cosa molt més a dir, amb més sentit que el que pugui dir jo des d'un punt de vista tècnic, per dir-ho d'alguna manera. No, jo només afegir, sentit en té tot el que has comentat, crec, Javi. Jo, per l'experiència amb els meus estudiants i també fent-me ressò de consultes que hem anat rebent d'altres companys de la casa, són viables les dues opcions en les que et sentis més còmode. En principi, el que cal tenir clar, és que Moodle no fa un exercici de traducció automàtica, diguéssim, no és un traductor, ho hem de tornar a escriure. Sí, això implica... Claríssim. Clar. Però, bueno, alguna consulta hem rebut en aquest sentit, també, no? Això, com a professor, has de calibrar, que sí, que et representa més feina el primer cop que configures la pregunta, però si està ben configurada i l'estudiant té clar l'advertiment que feia Javi de que si ho tens definit en idioma, per exemple, català i castellà, i l'estudiant entra en català, veurà només les preguntes en català, i si entra en castellà, les veurà només en castellà. Si està ben configurat al moment de crear la pregunta, risc, no n'hi hauria d'haver cap ni un. El que ens pot passar és doncs, que ens haguem oblidat de traduir alguna pregunta i aleshores no la vegi. O el que comentava Javi, que tingui l'idioma per defecte l'anglès o un altre idioma en el que no haguem traduït les preguntes. Però té una solució relativament senzilla.
la solució és fàcil. És a dir, si els dius abans de començar l'examen que es configurin l'idioma, doncs jo crec que... Sí. En això em referia, Josep. Sí, correcte. I que, a més, sobre la marxa, si a algú no li passa alguna cosa estranya, ràpidament pots canviar en un pim-pam l'idioma en què veus la interfície. D'acord, gràcies. De res. I jo, per últim, si no hi ha cap més pregunta, només entenc, no he tingut feedback per, o no he tingut retroacció per xat, que tant la pregunta que havia fet Núria en relació a la retroacció com la que ens havia fet algun altre company, que ara no recordaré el nom, l'hem contestat pel xat i amb l'explicació del Javi crec que ha quedat prou clar. Tant Marcel com Núria Ruiz, que havíeu preguntat sobre el tema de les retroaccions. Si no ha quedat clara alguna cosa, podeu obrir micro i preguntar obertament, Doncs entenc que haurà quedat clar. Només recordar-vos, ja us ho he enviat per xat, a l'espai de webinaris teniu accés a l'enquesta de valoració del webinari, tant per a professorat com per a PDI. Recordeu que l'enquesta estarà disponible fins a les 2 i serveix per tramitar tant l'aprofitament com a PAS, com per a PDI i també per a nosaltres, per a millorar els webinaris que anem fent cada setmana. Per la meva part, res més. Moltes gràcies per haver assistit i estem en contacte. Molt bé, doncs moltes gràcies. Que tingueu molt bon dia.